La nit més fosca, un viatge per la crònica negra amb Joan Plana, Xavi Gorro i Sergi Trinidad. Avui viatgem a la Unió Soviètica dels anys 60, 70 i 80. En una època marcada pel silenci, per la por, en el context de la Guerra Freda, un home va aconseguir amagar durant molts anys tot un seguit de crims i perversions que, francament, costa molt de digerir. Es deia Anatoly Yemelyankovich Slipko i era un respectat monitor de lleure dedicat especialment a la joventut, un home exemplar davant de la comunitat, però veurem que darrere del seu somriure i de la seva cara tranquil·la amagava una obsessió fosca i bastant malaltissa. Els seus experiments macabres amb nois joves, sota la disfressa d'activitats educatives o inclús artístiques, com ara pel·lícules, va sacsejar la societat soviètica quan finalment es van descobrir. I és que, dissortadament, va trigar molts anys en ser descobert i, evidentment, això va fer que actués durant més de 20 anys amb total impunitat i el nombre de víctimes fos molt elevat. Avui ens endinsem, per tant, en la ment d'aquest depredador silenciós, un cas que engela la sang, que és el cas d'Anatoly Slipko. Benvinguts a La nit més fosca. La nit més fosca. Bones, benvinguts un dia més al programa de Crims i de Crònica Negra, La nit més fosca. Avui anirem fins a Rússia, passem d'Estats Units a Rússia, per parlar d'un assassí també, que en fi, un cas que serà bastant dur d'escoltar, el d'avui, perquè a Rússia algunes vegades ja he anat i també n'hi ha bastants de grillats en allà. Parlarem avui del cas d'Anatoly Yemelyanovich Slipko, un home que va actuar durant molts anys, entre el 64 i el 85, a Stavropol, a Rússia, i que es creu que va poder arribar a tenir fins a 36 víctimes. I, a més, la majoria, per no dir tots, eren nens o adolescents. Ja veureu que la història és bastant pertorbadora. I per explicar-nos-la, tenim, com sempre, el nostre historiador habitual, en Joan Plana, a qui saludem tot seguit. Bona, Joan. Molt bona, Sergi. Què tal, com estem? Doncs molt bé, molt content de visitar avui Rússia, que és un país que... Home, doncs deu ser l'única persona que està contenta de visitar Rússia, poder. No, sí, perquè és un país que avui en dia és molt difícil de visitar físicament, per raons òbvies, i per tant, ja que no el podem visitar físicament, escolta'm, almenys visitem-lo d'esperit a través de la Crònica Negra. Els russos s'estan portant bastant com uns cabrons a Ucraïna, però no deixa de ser que Rússia és un país molt interessant, Vull dir, una cosa contra l'altra. Bueno, d'acord. Bé, grillats a Rússia n'hi ha avui en dia i també n'hi havia en aquell moment i potser pot ser interessant fer una mica de context històric d'aquest país tan complex, tan variant al llarg de les dècades i sens dubte una de les dues grans superpotències mundials i en aquest crec que avui en el context estem amb la Guerra Freda, o sigui, segurament hi ha molt de context per fer. No sé si tindrà molt a veure amb el cas, però segur que alguna cosa ens pots explicar, no? Bueno, alguna relació al context té amb el cas, El nostre protagonista d'avui va néixer l'any 1938. Això per què és important? Perquè vol dir que, primer, va néixer, per tant, ja en plena era soviètica, és a dir, en aquell moment Rússia estava integrada dins la Unió de Repúbliques Socialistes Soviètiques, que era un gran estat comunista que integrava el que avui són diferents estats independents. L'estat més gran era Rússia, el que avui en dia és Rússia, però integrava en aquell moment molts altres països, des d'Ucraïna, Bielorússia, Armènia, Geòrgia, Estònia, Letònia... Estònia i Letònia en aquell moment no, perquè es van integrar després de la Segona Guerra Mundial. Però en tot Ucrània, cas, no, també? Ucraïna, en aquell moment sí. Llavors, aglutinava tota una sèrie de països, d'acord? En aquesta gran federació que era la Unió Soviètica, i més enllà de ser, diguéssim, el gran país comunista per excel·lència de tot el món, també es caracteritzava per un altre tema, i és que el 1938 és un any en el qual a gran part de la Unió Soviètica es viu una gran etapa de fam. Aquesta etapa de fam va ser fruit de totes les reformes agràries que va dur a terme el govern soviètic. Això pot semblar contradictori perquè ningú fa una gran reforma agrària perquè la penya passi gana, més aviat la fa pel contrari. Però això és perquè el règim comunista era al mateix temps un
règim autoritari. I per tant, a diferència del que passa a les democràcies, que d'alguna manera quan fas grans reformes, normalment, no sempre passa per desgràcia, però normalment has de vigilar que, diguem-ne, no deixis a ningú pel camí, no t'emportis a gent pel mig sense contemplacions, doncs en els règims autoritaris això evidentment no passa tant. I quan tu planteges que el país necessita una gran reforma de qualsevol tipus, de tipus fiscal, de tipus, en aquest cas, agrària, però de tipus industrial, com també va passar, de tipus econòmic en general, de tipus institucional, quan tu creus que cal una gran reforma, doncs tu tires endavant i, escolta'm, t'emportes a qui t'emportes, no? Si el país ho necessita, es fa. I si aquesta reforma implica que durant uns anys de transició doncs hi haurà certes zones del país que poden quedar desabastida d'aliments, doncs ho fem. Si aquesta transició, si aquesta reforma implica que determinat nombre de persones acabaran perdent la feina o acabaran perdent les seves cases o acabaran sent desplaçades de manera forçosa, doncs escolta, si és el que el país necessita, es fa. Doncs en aquest context, la Unió Soviètica, com molts altres països autoritaris, doncs feia ús d'aquestes prerrogatives. Això, aquí hi ha un debat interessant en el marc d'aquests països, no? Que és l'eficiència versus el respecte als drets, no? Encara avui en dia hi ha països que tenen un règim autoritari, com és el cas de la Xina, que, per exemple, doncs, ells presumeixen de tenir un govern amb prou autoritat com per poder prendre totes les reformes que el país necessita, i en canvi es posa el model occidental de democràcia liberal com a clar exemple de model ineficient, que pràcticament els poders públics tenen les mans lligades i, per tant, no poden prendre les grans decisions. Llavors, allà, escolta, si han de fer una gran transició, la fan d'un dia per l'altre i tiren pel dret i ja està. Per tant, aquí hi ha aquest debat entre eficiència i moralitat, podríem dir-ne, no? Però, en tot cas, és evident que tornant a la Unió Soviètica, aquesta gran reforma agrària, el que va suposar va ser que milions de persones van passar gana, com a mínim de manera temporal. Aquesta gana va ser especialment dura en determinades zones del país. Per exemple, el cas d'Ucraïna, recordem que ja hem dit que Ucraïna formava part de la Unió Soviètica, aquesta fam va ser especialment dura i va deixar especial nombre de víctimes. De fet, es coneix aquell episodi com Holodomor i encara avui en dia és recordat. Llavors, ell neix l'any 38 i, per tant, durant la seva infància va viure els últims resquicis, els últims moments d'aquestes fams provocades per les reformes agràries. I això va marcar bastant el personatge. Quan fem xecs, doncs el primer trauma que marquem al personatge és haver nascut en el si d'una família molt humil que va patir especialment doncs, aquesta situació. Perquè ell va néixer en el que avui és Ucraïna, no? No, ell va néixer al Daguestan, que és una zona que està no m'ho ubico gens, a la zona del Caucas. A sobre d'on hi ha d'on hi ha Armènia, Geòrgia, etc. Val, però avui en dia seria Federació Russa, Avui en dia és Federació Russa. Sí. Llavors, ell va néixer allà, com dic, la zona més afectada va ser Ucraïna, però la seva zona també va ser afectada per aquesta gran fam. Per tant, això marca els seus primers anys de vida, aquesta part final de la gran fam. Llavors, hi ha un segon element de context històric que també serà el segon trauma que viurà el nostre protagonista, que és que si va néixer el 1938, vol dir que va viure l'inici de la Segona Guerra Mundial al seu país amb només 3 anys, perquè la Segona Guerra Mundial, tot i que a Europa comença l'any 39, oficialment, els txecs et dirien que 38, a la Unió Soviètica concretament comença l'any 41, quan l'Alemanya nazi envaeix la Unió Soviètica. Llavors, els nazis en aquella zona van fer al llarg de tota la Unió Soviètica especials barrabassades, es van ensenyar especialment amb la població civil. Llavors, ell, amb la seva família, va ser desplaçada al llarg de la guerra, va passar persones que havien estat afectades per l'ocupació nazi i, per tant, va viure de primera mà algunes d'aquestes malvestats. I sembla que aquests crims de guerra que va presenciar de manera o directa o almenys molt propera van ser el segon gran trauma de la seva vida. I, per tant, aquesta infància, marcada per una etapa final, però una etapa encara marcada per la gran fam i després per l'inici de la Segona Guerra Mundial, marcaria, doncs, com dic, de manera molt significativa el personatge i el vincularia en el seu moment històric. Per tant, tenim com a txecs, de moment, com a tics, família desestructurada, pare, doncs, segurament l'agredien, el pare es bevia o es drogava, i a més el trauma de la Segona Guerra Mundial i les crueses que s'havien de veure i viure. I potser també podríem afegir el txec de l'exèrcit, no ho sé, Va passar per l'exèrcit aquest senyor? Sí. Primer de tot, el txec, com tu apuntaves, el txec dels mals tractaments el va viure perfectament, és a dir, una família desestructurada, pare alcohòlic, per tant, el pagaven, en fi, tot plegat, diguem-ne, una infància bastant dura. I sí, va intentar passar per l'exèrcit, va intentar, ja de gran, fer certa carrera professional a l'exèrcit, la va anar canviant al llunyà orient rus,
la zona, diguéssim, que toca a la Xina, al Japó, Mongòlia, etc, que d'alguna manera allò són els confins de l'imperi, és a dir, també d'alguna manera prendre pel sac, per tant, a més, molt lluny, milers de quilòmetres de distància de casa seva, i allà el cert és que no ho va passar especialment bé. No va passar especialment bé pel següent xec que marcarem ara, és a dir, no tant per una situació de guerra, perquè ell, en el moment en què entra a l'exèrcit, en el moment en què intenta, en fi, que aquest cert intent de carrera militar, és a finals dels anys 50, i en aquell moment, doncs, Rússia no estava involucrada en gran conflicte en aquella zona, però sí que ho va passar molt malament per aquest altre xec que deia, que és que va tenir certs traumes sexuals. Quins eren aquests traumes sexuals? Doncs que ell, des de bastant jove, va, diguem-ne, començar a notar que ell era homosexual. I això, en un entorn que no era especialment tolerant amb les condicions sexuals que no són l'heterosexualitat... No és que Rússia ni avui en dia, me sembla, No, ni avui en dia. Doncs bé, en aquest entorn complex, el cert és que això li va causar importants problemes. Problemes amb els seus companys, però problemes també amb si mateix. És a dir, una persona que va començar a generar molt d'autoodi, molt de fàstic cap a si mateix, molt de fàstic cap a l'atracció que sentia cap a altres homes. I això, doncs, li va acabar encara comportant, diguem-ne, que més problemes psicològics. De fet, això fins i tot li va acabar causant, sembla, un cert grau d'impotència. És a dir, tenia problemes per tenir ereccions perquè, doncs, d'alguna manera, el fàstic que sentia cap a la seva pròpia atracció sexual, al seu torn, li impedia sentir aquesta pulsió sexual, que és el que fa que tinguis ereccions i que puguis tenir vida sexual sana. Bueno, ell tot això, diguéssim, se li va fer una bola, li va acabar de matxacar la psicologia i, evidentment, li va causar un caràcter, doncs, tancat, reprimit, bastant especialot, que el va fer bastant impopular entre els seus companys de batalló. I, finalment, l'exèrcit rus, l'any 1960, va acabar enviant-lo cap a casa i dient-li que per això no servia. I aquí suposo que podríem marcar un altre xec, que és el típic d'assassí nostre, i, a més, els assassins sexuals i homosexuals ho tendeixen a tenir, això, que és que es devia casar, no?, i formar una família aparentment normal, com per, intentar autoreconduir-se, no?, de les seves fílies. Sí, doncs sí, sorprenentment sí, perquè amb aquest panorama que plantejàvem ara, el cert és que sembla que costi imaginar que pot fer una vida amorosa més o menys estable i més amb una dona. Però sí, l'any 1961 ell es trasllada a una altra part de Rússia, a Stavropol, a prop del Daguestan, de la seva regió natal, s'instal·la allà i coneix una dona. També troba feina com a tècnic telefònic i finalment forma una família. Forma una família malgrat, val a dir que la seva relació matrimonial no era especialment sana des del punt de vista sexual. És a dir, ell, com hem dit, el tema sexual hi tenia una aproximació bastant malaltissa i el cert és que tenia molts problemes per tenir relacions sexuals amb la seva dona. De fet, van arribar a tenir 2 filles, per tant, alguna relació sexual van arribar a tenir, però sembla que les relacions sexuals eren extremadament esporàdiques, és a dir, que tenia molt poc sexe. Home, doncs tenir 2 filles en relacions esporàdiques és donar en el clau, tenia punteria. Sí. Per tant, família normal, fills, dona, tot normal, i alguna cosa en algun moment es devia, doncs, desencaminar, no? Sí, bé... Si és que no ho estava ja, que poder ja ho estava dintre seu, però dic, cap en fora. Dintre seu era un personatge bastant trencat, jo crec que això ha quedat bastant clar. Era un personatge, en fi, molt autocastigat i molt castigat per la societat, però fins l'any 60 i escaig, l'any 64 més o menys, doncs encara era un personatge que no era perillós per la societat. Però l'any 64 decideix constituir una associació juvenil a la seva ciutat, a la ciutat on vivia. Carai, una associació juvenil. Això, jo crec que tu saps una mica de què va, això de constituir associacions juvenils. Sí, fins aquí sí. No sé si a partir d'aquí la història semblarà massa, però jo crec que això els nostres oients és bo que ho sàpiguen. O sigui, en Sergi és president fundador d'una associació juvenil de Roses. Sí, però això ha passat tants anys, Joan, que ja... Han passat molts anys. Molts anys ja, ni me'n recordo. Bueno, val a dir que tu eres un membre actiu d'aquesta associació juvenil, quan era jove també. I tant. Hi ha molta honra. Molt bons records, però època passada, perquè ja no som joves, Joan. No ho som, però bé, sempre quedarà el record d'aquest moment. Aquest home va fer una mica el mateix, tot i que no de la mateixa manera, poder... Aviam, com va anar això? Ell funda una associació juvenil amb tota la bona intenció, aparentment, de dinamitzar aquest poble o ciutat on vivia, la joventut que allà hi vivia, i ja tremolo.
amb tot l'historial que hem explicat fins ara, que aquest senyor muntés una associació juvenil ja ens dona una mica de mal rotllo. Però encara ho complicaré una mica més. És a dir, encara donaré més mal rotllo. Ens hem situat a l'any 64, doncs ell, 3 anys abans de fundar-la, per tant, l'any 1961, va sumar encara un altre trauma a la seva llarga llista. Aquest noi no parava de sumar-ne, No se n'està de tenir traumes, No. veig. Bé, sembla que ell va veure un accident de trànsit en el qual va resultar greument ferit un noi que portava un uniforme d'una agrupació russa, que no recordo el nom ara mateix, que era una mena d'equivalent a el que als Estats Units seria els Boy Scouts. Vale? És a dir, típica agrupació, allò que fas muntanyisme, fas càmping, cantes cançons, activitats de grup a la natura i tal, i portes un uniforme, no?, que d'alguna manera t'acredita com a membre d'aquesta comunitat. No? La uniformitat a vegades ajuda a construir comunitat. Doncs aquest noi anava amb un uniforme d'aquest, va tenir un accident de cotxe i el nostre protagonista d'avui ho va presenciar. Bé, doncs ell, que com hem dit abans, havia tingut molts problemes per poder sentir excitació sexual per l'autorepressió que s'havia imposat a si mateix, sembla que la visió de l'accident d'aquest noi vestit d'uniforme el va excitar sexualment. És que Déu-n'hi-do, és que clar, bueno, el va... Sí. Vale? Sí. Bueno, llavors, clar, si a tot el que hem dit abans li sumes això, que 3 anys després de viure aquesta experiència decidís fundar una associació juvenil, jo crec que ja era pràcticament impossible que la cosa pogués acabar bé. Llavors, com va acabar? Doncs aquí hem de fer un salt bastant important en el temps, perquè, insisteixo, ens hem situat l'any 64, ara hem de fer un salt fins l'any 1985. Carai, saltem 20 anys de cop. 21 anys. Suposo que el que passa pel mig ho sabrem en algun moment, no? Sí, ho sabrem, no pateixis. Val. No pateixis. Vinga, doncs va, tots cap a l'any 85, vinga. Bé, llavors, què passa l'any 85? L'any 85, la policia relaciona el nostre protagonista amb la mort d'un noi de 13 anys. Aquest noi es deia Sergei Pavlov. Mira, Sergei, com jo. Exacte. La policia el relaciona amb l'assassinat perquè hi havia testimonis que l'havien vist amb ell un temps poc abans de desaparèixer, etc. I la policia decideix entrar a casa seva i registrar la casa. Llavors, en aquest registre, el que troben és una caixa en la qual a dins hi ha cintes de vídeo ben apiladetes i també hi ha paquets de fotografies. Vale. Llavors, la policia comença a analitzar aquestes cintes de vídeo i comença a analitzar aquestes fotografies. Fruit d'això, descobreixen que un d'aquests vídeos és el vídeo en què apareix l'assassinat de Sergei Pavlov. Per tant, una espècie de peli snuff que feia autoproduïda a casa seva. Exacte. Entenc que per gaudi personal incomprensible, però per... Correcte. Bé. Però la sorpresa de la policia és que hi ha molts més vídeos i hi ha moltes més fotos. D'altres víctimes. D'altres víctimes. I amb això descobreixen que el nostre protagonista va estar entre 1964, entre la fundació de la seva associació juvenil, i fins al 1985, que és quan la policia entra al seu domicili per registrar-lo, està 21 anys cometent assassinats de nois d'una edat que van entre els 11 i els 15 anys, i tan impactant és el fet de que hagi comès aquests assassinats com el fet de que com els cometia. Ai. O sigui, aquest senyor se'l va atrapar molt tard, va poder actuar 21 anys amb impunitat 21 anys, i, per tant, tinguent accés a víctimes potencials i sense ningú sense tenir l'alè, el clatell de ningú que l'investigués, doncs es sentia impune i, per tant, el nombre de víctimes devia ser molt gran. Podem repassar, podem tornar a l'any 64 i aviam què feia aquest senyor? El nombre de víctimes va ser molt gran, vale? Ja ho avanço. Però anem pas a pas, si et sembla. La primera víctima documentada, tu deies, tornem a 64. La primera víctima documentada és un noi que es deia Nikolai, que va morir el juny de l'any 64. Per tant, el mateix any que ell crea la seva associació. Aquest noi com va morir? I, de fet, la resta de les seves víctimes van morir d'una manera bastant similar. Bàsicament, aquest noi tot apunta que va ser captat pel nostre protagonista i tot sembla indicar que se li va oferir participar en la gravació d'una mena de pel·lícula casolana. I la pel·lícula comença amb una escena més o menys normal
entre cometes, i tot sembla que amb l'actor en qüestió participant-hi de manera voluntària. O sigui, l'Anatoli era un artista, feia cinema amateur. Fins aquí, entenc que normal, no? És a dir, sí. Rodem un curt, així de normal, argument normal, diguem-ne. Exacte. Val. Li agradava especialment les escenes que tenien a veure amb que el protagonista en qüestió es disfressés de soldat i intentessin fer una mena d'ambientació de la Segona Guerra Mundial. Tant aquí recordem un dels seus traumes, les barrabassades que havia vist fer els nazis i tot plegat. Llavors, en el marc d'aquesta pel·lícula, hi ha en algun moment de l'escena en el qual sempre el personatge que interpreta el protagonista, que és el noi que ha estat, diguéssim, la futura víctima, doncs se li demana que, per exigències del paper, per així dir-ho, ha de fer algun tipus d'escena d'asfíxia, ¿vale? És a dir, ha de simular que està sent asfixiat perquè la pel·lícula doncs, funcioni. I com tothom es pot imaginar, aquesta simulació d'una asfíxia, que en teoria ha de tenir una simple vocació artística, doncs acaba molt malament i acaba amb el protagonista perdent el coneixement. Ell mateix s'encarregava d'estrangular-lo perquè ell suposo que també participava en la pel·lícula, era un personatge de la pel·lícula. Correcte. El que estrangulava. Exacte. Llavors, després de que perdés el coneixement, el que feia era abusar sexualment dels nois, continuar les pràctiques d'asfíxia fins que, entre pràctica sexual i pràctica sexual, de manera més volguda o més accidental, el noi en qüestió acabava perdent la vida. Però quin tipus de pràctiques has de fer per matar una persona? D'asfíxia. Asfíxia. És a dir, portava l'asfíxia massa lluny fins que efectivament... És a dir, tu vas practicant asfíxia sexual vers aquesta persona, una vegada, una altra, fins que arriba un punt que se te'n va a la mà i se t'acaba morint. Llavors, després es desfeia dels cadàvers i els acabava enterrant, en alguns casos els acabava esquarterant primer, i després els acabava enterrant en un lloc, diguéssim, apartat. Això va donar lloc a, segons aquestes gravacions, 7 víctimes mortals al llarg d'aquests 21 anys. 7 víctimes mortals d'entre 11 i 15 anys no estan gens malament, no és poca cosa. Que haguessin sigut gravades, això, estem parlant? Exacte, de que haguessin vist fotos o vídeos d'aquestes persones. Sí, podrien ser més, però el que del qual podem estar segur, i això és més sorprenent, és que les víctimes no mortals van ser moltes més. Com a mínim 36 més. És a dir, durant aquests 21 anys hi va haver 36 nois que van ser cooptats per aquesta tàctica de voler gravar una pel·lícula casolana, se'ls va aplicar asfíxia, van perdre el coneixement, es va abusar sexualment d'ells, i quan van recuperar el coneixement, perquè no havien mort, cap d'ells ho havia denunciat. I potser hi ha algun més que no va denunciar mai, i per tant no són 36, sinó que són més. Exacte, podria ser. Ningú ens pot assegurar que aquestes 36 persones siguin les autèntiques 36 úniques víctimes d'aquest personatge. Per tant, tenim 36 i 7, que jo soc de lletres, però diria que fan 42, no? Dic bé? Sí, sí. Víctimes conegudes. 7 morts, 36 sense resultat de mort, que aquí suposo que estaria bé també saber com se'n sortien, no? Vas a rodar una pel·lícula, es fa la pràctica i després et deixava anar? Com anava això? Doncs sí, és a dir, els nois que no havien mort, d'acord? És a dir, ells després de gravar la pel·lícula, doncs els deixava anar, se'n tornaven a casa i cap d'ells ho denunciava. Sembla ser que aquí... 36 víctimes i 20 anys sense que ningú denunciï... Aquí es combinen dos elements molt interessants. El primer element és, que té un punt més tècnic, pròpiament, si se li vol dir així, és que es practicava l'asfíxia eròtica, que quan no tenia intenció homicida, es feia de tal manera que el rastre físic que deixava el cos era el mínim indispensable. No? És a dir, quan tu apliques l'asfíxia de manera salvatge, normalment deixes blaus al coll, deixes marques físiques que fan molt evident que allà hi ha hagut una agressió. No? Doncs el tio sabia utilitzar un tipus de tela, sabia aplicar un tipus de pressió determinat que permetia arribar a un nivell d'asfíxia que acabava fent que la persona perdés el coneixement, però la marca física que deixava sobre la pell fos el mínim indispensable. Ja, però Joan, la marca física no sé si és la pitjor marca en aquest cas, eh? Vale. Llavors hi ha el segon element, que és el tema psicològic, vale? Que és que ell, suposo que a través dels seus anys de tractar amb joves, a través de la seva associació, va desenvolupar un nivell de menjada de tarro, un nivell de control psicològic sobre els joves, que li permetia no només convèncer-los de gravar les pel·lícules, perquè això de convèncer-los de gravar certes pel·lícules en certs llocs i fer certes pràctiques ja requereix de menjar bastant el tarro en el noi. Però a part d'això,
aconseguia que després de recuperar el coneixement, quan és evident que el noi havia de pensar, hòstia, aquí ha passat alguna cosa que no acaba de ser del tot normal, doncs l'aconseguia convèncer que tot havia estat normal, que tot havia estat bé i que no s'havia de preocupar de res. Clar, com que eren nens, al cap i la fi, eren joves, doncs se'l creien, era una referència per ells, i aquí es va quedar fins que suposo que va sortir tot, no? Exacte. Llavors, finalment, com dic, l'any 85, per un descuit, doncs se l'acaba relacionant amb una mort, això porta a l'escorcoll i finalment es troba tot aquest material. Les 7 víctimes mortals, l'altre dia vam repassar també una mica la seqüència cronològica, i aquí també hi ha un punt de patró, és a dir, les seves dues primeres víctimes mortals són l'any 64 i l'any 65, després d'estar 8 anys sense víctimes mortals, el 73 i el 75 hi ha 2 víctimes més, i les 3 últimes víctimes són el 80, el 84 i el 85, és a dir, les morts estan com agrupades en 3 grupets, no? Llavors, això pot ser que ell cada X anys tenia una certa pulsió, no només sexual cap als nois, sinó assassina, o pot ser que entremig hi hagués altres víctimes mortals que mai han estat trobades. Per tant, les O dues això, coses poden o tenir aquestes pulsions un cop per dècada, no? Exacte, més o menys, sí. Doncs Déu-n'hi-do. I ell les enterrava totes en un mateix lloc o anava... Sí. Tenia un lloc d'enterrament oficial? Sí, les enterrava a un lloc, en una zona apartada, a prop d'un riu, i després quan va trobar totes aquestes proves a casa seva, i per tant també suposo que era bastant absurd intentar negar l'autoria, tot i que després ho va intentar, però bueno, és igual, jo crec que ja ho donava per perdut. Va acabar col·laborant amb la policia per trobar tots els cadàvers, de fet els van acabar recuperant tots menys un. Déu-n'hi-do, és que entre la primera víctima i la última potser es portaven 20 anys, és a dir, la primera víctima podria haver sigut el pare de la segona víctima, potser, no per edat, però sí per diferència d'edat. Hòstia, és que són molts anys, d'impunitat. Però bé, aquesta impunitat s'acaba l'any 85, ja ho hem dit, el relacionen amb l'última víctima, i a partir d'aquí l'investiguen, li troben aquests vídeos a casa, aquestes fotografies, i ell, ja que es veu perdut, ja ho acaba confessant. Per tant, el judici no devia tenir massa misteri, no? O no, sí? Després, a veure, no massa, després ell en el judici acaba intentant exculpar-se, dir que havien estat morts accidentals, després també hi ha un moment que intenta dir que són pel·lícules manipulades, és a dir, intenta trobar diversos arguments per intentar defensar-se, però jo crec que els advocats en dieu per estricte ànim de defensa, no? És a dir, ben bé perquè hem d'intentar defensar-nos bonament com podem. Llavors, en tot aquest context, doncs, evidentment, la premsa soviètica se'n va fer cert ressò i, per tant, el cas va tenir cert ressò. Molt menys el que hauria tingut en un país occidental, segurament, perquè és evident que les autoritats soviètiques, que com tu bé deies abans, estaven en plena Guerra Freda. La Guerra Freda, ja ho he explicat en diverses ocasions, és una guerra que no és una guerra militar pròpiament, d'enfrontament entre l'exèrcit soviètic i l'exèrcit dels Estats Units, que eren les dues potències enfrontades, sinó que és una guerra econòmica, però també és una guerra propagandística, cultural i geopolítica. Per tant, els dos grans països, la Unió Soviètica i els Estats Units, tenien la necessitat de plantejar-se a si mateixos com el millor lloc del món, el millor país del món, el millor sistema del món. Per tant, la idea aquesta d'un assassí en sèrie que han matat nens durant 20 anys sense que ningú el pillés no agradava gaire. Però home, dins la carrera criminal de psicòpates del país no sé qui guanyaria, aquesta Guerra Freda. No, per això. L'haguéssim pogut fer, a part de la carrera armamentística i la carrera espacial, haguéssim pogut fer la carrera també aquesta. No sé qui hagués guanyat, no ho tinc clar. Bueno, el que passa és que, com dic, fins i tot dins els estàndards de que les autoritats soviètiques no donaven massa peu a que es conegués això, cert és que el cas va estar bastant conegut, tenint en compte que les autoritats van fer tot el que van poder per tapar-lo. Bueno, és que no és fàcil tapar aquest escàndol amb tanta pluralitat de víctimes. Bueno, en fi, no hi ha res que un estat no pugui fer, no? Perquè a la vista està, només cal anar als llibres d'història per veure que hi ha estats que han fet de tot per ocultar coses, però difícil d'ocultar. Tot i així, potser dintre del país no, però fora segurament sí que s'ocultaria, que era el que havia la fi l'objectiu que poder volien, que no sobrepassés la informació fora de les fronteres, però a dins va ser un cas conegut i de fet ha acabat passant a fora, per això avui en parlem aquí des de Catalunya d'aquest cas. I el judici, com dèiem, no massa misteri, ell va intentar al·legar, en fi, no sé si va al·legar traumes o alguna coseta? No, ell va al·legar bàsicament això, que havien estat morts accidentals i que havien estat vídeos manipulats i una mica això.
Va. Però no se'n va sortir perquè No se'n va sortir, en aquell moment no. no hi havia Photoshops ni coses així. No. Llavors, Bueno, doncs... sí que n'hi havia. De fet, la Unió Soviètica, les autoritats soviètiques eren expertes a esborrar penya de fotos històriques cada vegada que depuraven algú. Vull dir que Photoshop n'hi havia. Home, però no sé, si aquest pobre pringat No. tindria, no sé. No tenia llicència, no tenia el programa descarregat. I finalment va acabar sent condemnat a pena de mort. Vull dir que els soviètics amb això tampoc estaven gaire per hòsties. També diré que als Estats Units també l'haguessin condemnat a mort segons a quin estat, Vull dir que compta amb això perquè als Estats Units en aquell moment tenia pena de mort i avui en dia encara la té. Rússia la té, avui en dia? Rússia jo diria oficialment, que sí. Oficialment. Jo diria que sí. Si ha de matar algú el mata, però oficialment, dic. Ara ho busquem, però jo crec que sí. Quin va ser el mètode d'execució? Perquè no sé si a Rússia... Sí, encara té pena de mort, Avui en dia a Rússia, sí. Quin és el mètode? Bé, cada país té el seu, no? Una mica el... Sí, aquí, a França la guillotina, a Espanya la garrote vil... A Rússia? A Rússia ja hi ha algun altre assassí que hem tractat de la Unió Soviètica que va ser executat per aquest mateix sistema. És un sistema que jo trobo curiós perquè és una execució d'un tret al cap. Pim-pam. Pum-pum. Sí. Pum. O sigui, no és un afusellament, sinó una execució, pròpiament dita. Sí. Home, bueno. Bueno, et diré una cosa, Jo preferiria que no em condemnessin a mort, evidentment. Però si mai em condemnen a mort, jo preferiria això que no pas Home, i tant. un escamot d'afusellament, I tant, un escamot d'afusellament allà cadascú dispara cap on vol. Home, i tant. És que, poder no és tan vistós, no? Perquè recordem que molt sovint les execucions eren públiques i eren un espectacle més per entretenir el poble. No sé si aquest era el cas, però per tant havia de ser com més cruent millor per donar precisament això, aquest espectacle. I un tret al cap no dona massa espectacle, però bé, en tot cas, efectivament va ser executat. Quin any? Doncs l'any 1989, concretament el dia 16 de setembre. D'acord. Bé, doncs, Joan, podríem seguir parlant del cas, que segur que dona per molt, però hem de donar pas al nostre expert cultural, que avui parlant de Rússia no sé què ens portarà, però segur que tenim moltes ganes d'escoltar aviam què ens porta. Tens alguna cosa més a afegir? No, moltes ganes d'escoltar el nostre expert. Perfecte, molt bé. Doncs ara, en aquest tram final, mig final del programa, és el moment en el que, com ja saben, ve el nostre expert cultural, en Xavi Gorro, a explicar-nos el llegat cultural que ha deixat el cas d'avui en la literatura, en el cinema, en la música. I, en fi, parlant de Rússia, doncs aviam què ens portarà. Per tant, sense més preàmbuls, bones, Xavi. Hola, què tal? Molt bones. Què tal, com estàs? No sé, per on vols que comenci? Doncs mira, hauríem de començar perquè tinc curiositat per saber persones nascudes a... no sé si hauràs trobat en aquesta ciutat, que no me'n recordo com es deia, Stavropol, sí, o has buscat el Daguestan o què has buscat? No, jo vull començar preguntant-te per què no m'has saludat. Ai, és veritat. Mira, vols que t'expliqui per què no t'has saludat? Sí, no, també jo crec que tens disculpa perquè digues la veritat. Quina hora és? Són la 1:45 de la matinada del dijous... del 10 d'octubre. Divendres, el dia que s'emet el programa, digues. Sí, que de fet crec que és el primer cop que gravem el mateix dia que s'estrena. No, jo crec que hem arribat a gravar més tard, Més tard, o igual. Quasi les 2 de la matinada. Jo crec que sí. Pues mira, jo d'aquí una estona... ja he entrat de guàrdia, per tant, en qualsevol moment me poden trucar, tot i que segurament no ho faran fins a les 7 del matí. Per tant, imagina't com ens trobem. Però bé, tot sigui pels nostres oients, Si s'ha de... Sí. No sé com es diu en català, trasnotxar, transnoctar, es transnocta, tu. Cap problema. Els oients són el primer per nosaltres. Sí. Doncs bé, sí, efectivament, avui no sé si la gent se n'haurà adonat que estem una mica espessos tot el dia de treball i aquestes hores de la matinada doncs potser no surten les idees i això ha fet que no m'hagin recordat de saludar-te, que tampoc no ho donaré tot l'excusa per això, perquè si fossin les 6 de la tarda segurament hagués passat el mateix, Segurament. Bé, doncs vinga, que d'anar a dormir. Ja. Però t'he de dir que, a veure, buscar gent famosa de Rússia hauria estat molt fàcil. Bàsicament. Sí, però de Rússia no, hem d'anar més local, Clar, i llavors buscar gent famosa de la ciutat natal d'aquest senyor, que és Izberbaix, doncs no n'he trobat cap. I del lloc on va cometre els crims, que és Nevinomousk, tampoc. O sigui, no he trobat gent que fos famosa. Per tant, per no deixar-vos així, doncs vaig explicar-vos una mica la història de la ciutat natal d'aquest senyor, que és Izberbaix, que és una ciutat, com ha explicat en Joan, està situada a la zona del Caucas, a vora del Mar Caspi. Té l'any 2000, ara no ho sé, l'any 2010 tenia uns 55.000 habitants aproximadament, i és una ciutat bastant peculiar,
Es va fundar l'any 1932 i bàsicament es va fundar al voltant d'un complex que estava dedicat a l'extracció de petroli. O sigui, és d'aquelles ciutats, sobretot passava molt a Rússia, que es van crear a partir d'una fàbrica que s'havia instal·lat allà. A partir de la fàbrica Pels treballadors, no? Exacte, sí. Pels treballadors, però va arribat a tenir això, 55.000 habitants. La característica d'aquesta ciutat, que era un lloc on la gent anava a treballar, que es va crear a través de gent de diferents punts del continent, del país de Rússia, però també del continent, tant de la Rússia més europea com de la Rússia més asiàtica. I, per tant, la ciutat s'ha arribat a definir com un mosaic de diferents ètnies i de diferents pobles, diferents tradicions i de diferents religions i llengües que hi conviuen. I si et sembla, t'explico unes quantes ètnies, per mi totes desconegudes, que hi ha en aquesta ciutat. Doncs mira, avui, quan m'he llevat, ja fa moltes hores, no esperava conèixer ètnies que viuen a Nevionomsik, sí. I per tant la vida és meravellosa. Avui ja sabrem això. Val a dir que aquesta ciutat es diu que es va fundar el 1932. Sí, a veure, la ciutat es diu, o sigui, la ciutat on va néixer aquest senyor, o sigui, a Nevionomsik, és on va cometre els crims, diguem, és la zona on va cometre els crims. La ciutat on ell va néixer es diu Izberbaix, que és aquesta ciutat petrolera. Que es va fundar el 1932, per tant, 5 anys abans d'ell néixer. Sí. Pues, sí. Bueno, sí. 6, perdó. Sí, molt... Mira, entre que no sóc bon en matemàtiques i que és l'hora que és, doncs, per tant, va néixer amb la ciutat, pràcticament. Sí, quasi bé. Doncs bé, a aquesta ciutat trobem diferents ètnies, i te'n numeraré algunes, Comencem per una que es diu Dargins, que és un poble indígena del Daguestan central, que és una comunitat, diguem, muntanyenca, que té una llengua pròpia, que és de la família del caucàsica. Una altra comunitat, que aquesta és d'origen turc, són els Kuminks, que es van establir a les planes de la zona, parlen una llengua es diu Kumink, que està emparentada amb el turc i el tàrtar. Uns altres habitants d'aquesta ciutat són una altra ètnia que habita aquesta ciutat, són els Langians, que aquests provenen del nord de l'Azbekistan, també tenen una llengua pròpia, cultura pròpia, la llengua és una variant del caucàsic, també hi ha russos, òbviament, no? Russos clàssics, no? Els russos de la Rússia imperial soviètica que van a viure en aquesta ciutat. Una altra, aquesta és l'ètnia més nombrosa, són els àvars, que també són gent que venen de les muntanyes de la zona, i els lacs, que és un poble antic de la regió del Daguestan, que són de la religió musulmana, i els azerins, que també són d'origen turc, provinent de l'Azerbaidjan i del nord-oest de l'Iran. Per tant, podem dir que el poble aquest és un crisol de cultures. Ara no ho sé com estarà repartit, però quan jo he trobat que es va publicar l'enquesta, diguem, de població, aquesta ciutat era un crisol de cultures. Més que res per fer-vos una idea. I si et sembla, anem ara pels comentaris, perquè tampoc sí, perquè... més cosa a dir. Val, vinga, doncs comentaris. Vale, avui hem après coses noves, que són... Bueno, sí, ètnies que no coneixíem, suposo que ningú coneixia. Ara les coneixem, doncs. Bueno, sí, algú. Però quan anem als comentaris, comencem amb Itilluin, que no és cap ètnia, sinó que és un nom d'usuari d'algú, que diu: hola, nois, heu parlat diverses vegades del capítol de la Selena Quintanilla, hem parlat la setmana passada, però no sóc capaç de trobar-lo a cap plataforma. A on està? Per cert, Xavi, de Guatemala et vas deixar a Òscar Isaac. Per favor, una abraçada. Dic, sí, Òscar Isaac és un actor bastant conegut, que la veritat és que sí, jo no sabia que era de Guatemala i tampoc el vaig trobar, i tens raó. Sobre el programa de la Selena Quintanilla, en David Guillem també ens pregunta on està aquest programa, perquè diu que no l'ha trobat a iVoox. I aquí passa un misteri amb aquest cas. El programa l'hem fet segur. Està fet. I el vam penjar. Sí, segur, perquè me'n recordo perfectament, sí. Vale. Però què passa? Que ha desaparegut misteriosament d'iVoox, Spotify i d'Apple Podcast. No hi és. En sèrio? Sí, no sé, no hi és. Ens han denunciat? No sé, no hi és, però a YouTube sí que hi és. Per tant, si aneu a YouTube, el trobareu. No, però hauríem de descobrir què ha passat aquí, Qui és que ens elimina les coses? No ho sé, però s'ha borrat. No ho sé, no hi és. Ostres, o sigui, té raó aquest oient. Sí. Sabem si ha passat amb algun altre programa, això? Jo que hagi localitzat, no, però ho he estat mirant, Quina cosa més estranya. Sí, no hi és. No hi és. Però si aneu al nostre canal de YouTube, que és la més fosca, doncs està allà. Podeu escoltar des d'allà. Ja ho sento, és el que hi ha. Quina cosa més rara. Bé, sí. ja investigarem. Mirem a veure si es pot tornar a pujar, però no sé. De moment està a YouTube, el podeu escoltar a YouTube. Seguim. Cristina Roda diu: hola, guapos. Mira que gairebé mai us utilitzo per anar a dormir, sinó que ho faig per anar a treballar. I aquesta vegada, la setmana passada, mala tria he fet.
L'última cançó m'ha deixat amb els ulls com un mussol. A veure si n'aprenc ja després d'un lustre i mig de programa. Bueno, és a dir que la setmana passada vam acabar amb els Macabre i a veure, no sé, tu pots ficar per anar a dormir tranquil·lament, tampoc veig que sigui res de l'altre món. Segueix, sobre el programa d'avui no coneixia el cas, molt interessant. Jo ja no tinc nòvio, per ara. Per tant, ojo, Vaja, xisme, Xisme. Tenim xisme. Sí, però bueno, si algun oient, bueno, podem fer de Tinder aquí, Tinder propi. Sí, No sé. sí. Jo... Ja trobarà, perquè ella... Sí, res. I si no, escolta'm, sempre està a nosaltres. Sí. Però diu, això que els vostres programes em serveixen molt a l'hora de detectar senyals d'alarma, o sigui, per detectar red flags entre els nous pretendents. Diu, odia les apps, o sigui, el Tinder i aquestes coses rares. Per acabar, sí, Nova York serà increïble, diu que a Nova York això, que és increïble en la distribució dels barris o els districtes, però per a mi és una distinció important. I aquí, els barcelonins, ja saps com són, que són uns tiquismiquis, diu, jo sóc nascuda, crescuda i viscuda a Gràcia de tota la vida, però Gràcia entès com a districte, perquè el meu barri és la Salut, lloc de naixement del grandíssim Pompeu Fabra, i potser per això sóc la correctora no oficial. Ah, mira, segur que és per això. Segur que és per això. Però bueno, Ja, algo s'enganxa, jo crec. sí. Però a veure, Gràcia és Gràcia, punt, ja està, no sé. Per la gent de fora de Barcelona, districte i barri de Barcelona doncs és el mateix. Pels de Barcelona entenem que no, però és el que hi ha. I diu, postdata, us agraden les ensaïmades salades o les coques salades? Idea de regal pel ceba negra, a part de la xocolata, per suposat. No sé. Doncs... Jo és que la xocolata... Però no vols una coca salada o una ensaïmada salada? Doncs sí. També, doncs no? sí. La xocolata, sempre i quan no falti la xocolata, també. Clar. Sí, sí. Però sí, home, clar, no hi entenc massa de coques salades, però que ella porti el que ella cregui que és el millor producte de la casa, d'allà on ho compri, i segur que estarà boníssim. Que tampoc el que porti res, però bueno. No, i tant que el que porti, home. No sé. Que porti coca salada, i ens la mengem tots. No, jo era per quedar bé aquí. I fem unes risses. Ella ja sap que ella li agrada portar-nos xocolata. I ens la mengem allà i ens fem unes risses. Sí. Seguim, Rubén Rodríguez diu, hola nois, com sempre gràcies per aquestes píndoles que ens ajuden a passar millor la setmana. Referent al tema d'avui, crec fermament que en Harvey Gladman devia ser l'únic fotògraf dels 50 que no necessitava Photoshop. Avui he sortit 2 vegades al Photoshop, Et deia sí. que et faria brillar les revistes i acabaves lligada amb cordes. Humor. Sí. El noi tenia clar el seu retoc personal. Bueno, els seus pares ja haurien d'haver vist venir quan de petit apareixia encordat com un salami, però clar, pensaven que era un joc innocent. Un joc innocent amb nusos de mariners. Al judici, això aquí ja ens aporta informació extra, al judici ni es va molestar a fer el paper. Es va declarar culpable i va anar a la mort com qui demana el compte en un restaurant. Eficient, si més no. Bueno, eficient i ràpid, diguem, per acabar, saps? Menys feina. Diu, el que és segur és que si avui t'oferissis una sessió de fotos amb Harvey, millor que et fessis el selfie tu mateix. Disculpeu el to del meu humor negre d'avui. Bé, com sempre, una forta abraçada des de Vilanova i la Geltrú. Doncs gràcies de nou, perquè no falta mai el teu comentari des de Vilanova i la Geltrú i és necessari i sí. Ja, de fet, si faltés el comentari jo em sentiria buit. Sí. O sigui, continua. I anem ara amb un comentari molt interessant, l'últim comentari, que és de la Lola Llabres, que ens diu 5 anys després, i es refereix al fet del cas de Guatemala que vam parlar, per tant, ens anem a l'any 1985, me tuve que refugiar en la embajada española en San José de Costa Rica. Éramos un grupo de jóvenes europeos que abrimos un centro para curar toxicómanos cerca de Golfito. La mala suerte es que estábamos al lado de una pista de avionetas usada por Noriega y Escobar, pels narcotraficants, diguem, dedicadas para el narcotráfico. Les molestamos y fuimos asaltados por la policía costarricense acusados de pertenecer a ETA. Muchos de nosotros fueron encarcelados, los que pudimos huir nos refugiamos en la embajada española, cuya embajadora, que era Mercedes Rico, nos ayudó para salvarlos, consiguiendo la expulsión del país sin daños físicos. Mucho miedo pasé. Ojo, Déu-n'hi-do, que sembla una pel·li, això, Déu-n'hi-do, I és real.
Bueno, ens ho ha explicat aquesta història, la Lola. Déu-n'hi-do. Sí, És que és impressionant tenir, diguem-ne, testimonis des de Guatemala. Déu-n'hi-do. Bueno, que cas Costa Rica. Bueno, sí, perdó. Sí. Recordo, són les 2 de la matinada, perdoneu, Diguem-ne, des de l'altra banda de l'Atlàntic, Sí. Déu-n'hi-do. Sí. Si vas allà a ajudar i et diuen que és de la ETA, Sí, que fort. Bueno, mira... Va, anem al terreny cultural, si et sembla, no? I anem a parlar de llibres i de coses. Vinga. Comencem pels llibres. Comencem per un que es diu Els pitjors assassins en sèrie de Rússia i de la URSS. Relat salvatge des de l'infern de l'est. Un senyor que es diu J.J. Housis. Bàsicament, aquest llibre ens explica que després de la desintegració de la Unió Soviètica, doncs els casos d'assassins en sèrie a Rússia van augmentar notablement, arribant al seu pic més alt l'any 1995. I aquest llibre el que fa és documentar diferents casos que són bastant coneguts, com per exemple el d'Andrei Chikatilo, el carnisser de Rostov, o Anatoly Onoprienko, la bèstia d'Ucraïna, o el nostre protagonista d'avui, entre d'altres. S'ha de dir que jo crec que no és... Això m'ho aventuro jo a dir, No crec que sigui del tot cert que a partir de la caiguda de la Unió Soviètica els casos d'assassins en sèrie pugessin molt, sinó que aquests casos ja hi eren, l'únic que diguem que la propaganda o l'opacitat del règim comunista el que feia era tapar aquests casos i que no arribessin a Occident o que no arribessin a la societat. Però jo crec que estaven igual, els grillats estaven quan Rússia era comunista i quan Rússia va deixar de ser comunista. Però bueno, això diguem que és idea meva, és opinió meva, no sé si és cert o no, però jo crec que sí. Un altre llibre és Assassins en sèrie de Rússia, expedients criminals del país més mortal del món, d'un senyor que es diu Wesley Clarkson, que bàsicament aquest llibre el que fa és utilitzant informació, diferents fonts d'informació, ens explica diferents històries de diferents assassins en sèrie, com l'anterior, que han assassinat al llarg de la història tant de la Unió Soviètica com de Rússia, com de l'Imperi Rus, com, bueno, digue-li com la Federació Russa, digue-li com vulguis. I, òbviament, apareix el nostre protagonista d'avui. Si passem a les pel·lis i els documentals, sobre el cas no tenim cap pel·li directa sobre el nostre protagonista. Sí que tenim una pel·li que ara parlarem que no té res a veure, però alguna sí que té a veure. De documentals sí que n'hi ha. Comencem per un que es diu Serial Killer Files, que en concret és un documental que en el seu capítol 3 de la primera temporada anomenat Assassinats captats per la càmera, doncs ens expliquen el cas del senyor aquest del que hem parlat avui. A més, si anem a YouTube, també hi ha diferents creadors de contingut que, com nosaltres, han explicat, han relatat el cas, amb alguns amb més gràcia o encert i altres amb menys. El primer és un que es diu Anatoly Slipkov de Chilsman's Hangman, que està en anglès i bàsicament ens explica la vida d'aquest senyor des que va ser petit fins que es va fer més gran i fins que es va fer el líder d'aquest club juvenil on va començar a gravar nois, va començar cada vegada a fer gravacions més perverses i finalment doncs, va acabar assassinant algun d'ells per poder fer les seves pel·lícules. Un altre vídeo que us recomano, un altre vídeo de YouTube que us recomano és d'un canal que es diu La Ventana Oculta, on el seu creador, diguem, també parla de crònica negra i un dels casos que tracta és aquest del nostre protagonista d'avui, el senyor Anatoly Slipkov. I aquest us el recomano molt si us agrada el tema paranormal i el de misteri. És el canal d'un noi que es diu Magnus Mephisto, on a part de parlar de crònica negra i tractar aquest cas, també parla de temes, diguem, més paranormals i fa investigació paranormal i tal. Està bastant xulo, està bastant ambientat, molt ben documentat i molt xulo. I ara us parlaré d'una pel·li que no té res a veure amb el cas, però diguem que en part sí. I és la pel·lícula, no sé si l'has vist, espero que no, es diu Crash, que és de l'any 1996. No, però em sona moltíssim. A tu et sonarà un altre Crash, que després parlarem. Hem quedat que aquest senyor, diguem que sentia una certa pulsió sexual quan veia accidents, no? Sí. Això ha dit que m'ha deixat ja patidifús de bon principi. Vale, doncs aquesta pel·lícula que et parlaré avui és un thriller psicològic escrit i dirigit per David Cronenberg, un director de cine bastant reconegut, que està basada en una novel·la que té el mateix nom, d'un home que es diu James Graham Ballard, que quan es va estrenar, diguem que va causar molta polèmica, ja que tracta sobre un grup de persones
que experimenten una cosa que es diu simforofília. Que Com? és simforofília. No sé pas què és això. Vale. És una excitació sexual basada en els accidents de cotxes. Ostres, però existeix, com Sí, patològicament. existeix. Com mira, a la Wikipedia surt. Déu-n'hi-do. La pel·lícula ens explica la història d'un senyor que es diu James Ballard, que després de patir un accident de trànsit descobreix que hi ha un grup de persones que senten fascinació sexual per les col·lisions de cotxes i per les conseqüències físiques que se'n deriven. I això, bàsicament, li crea una espècie d'obsessió i es dedica, ell i el grup aquest de persones es dedica a explorar els límits al qual això el pot arribar. Bàsicament, ells van allà, s'estrellen amb el cotxe i li dan el tema, per dir-ho ràpid. Sí? Sí, sí. Que això és una pel·li que va aixecar molta polèmica per de lo que va. S'ha de dir que té un 6,5 a Film Affinity, que no s'ha de confondre amb la pel·li Crash del 2004, que va d'una altra cosa totalment diferent. És que aquesta és la que em sona a mi, sí. Sí, aquella va d'un altre tema. Actualment no està en plataformes, a internet la podeu trobar amb certa facilitat. I el Telegram, no, suposo? El Telegram, sí, bueno, també, sí. Bueno, sí, Segur que ens l'aconsegueixen. Segur, si vas al Piratilla, segur. Però jo t'he d'explicar la meva relació amb aquesta pel·lícula. Ah, carai. Perquè aquesta pel·li, no sé per què, jo l'he vist moltes vegades. Em sembla que mai sencera. Perquè resulta que abans hem parlat de la joventut, quan érem joves, doncs això que ets jove surts de festa, no? Una mica. I se't fa tard, no? I jo, que vivint a Sant Feliu, tenia amics, anàvem de festa a Platja d'Aro. I tenia uns amics que tenien un pis allà a Platja d'Aro, no sé ben bé per què, perquè érem tots o menors d'edat o gairebé menors d'edat, però ells tenien un pis allà a Platja d'Aro. I com que la cosa s'allargava, doncs a vegades dissabtes de matinada o diumenges ja de matí acabàvem al pis aquell allà fent, bueno, no sé. Però una de les coses que fèiem era mirar la tele, no? I una pel·li. I una de la pel·li que estava moltes vegades allà és aquesta pel·li Crash d'aquests senyors que s'anaven estrellant en cotxe i, bueno, després fent-se tocaments allà. I, bueno, jo recordo aquesta pel·lícula, fragments d'aquesta pel·lícula, d'això de diumenge al matí o dissabte de matinada allà en el pis aquell de la Platja d'Aro. En sèrio? Això és el que fèieu vosaltres? Sí. Algú ficava... Sempre que era un VHS i sempre hi havia aquella pel·li allà posada que dius, no entenc per què. Això és una gran història, eh? Bueno, no sé si és gran, però no sé, jo recordo la pel·li Crash d'això, de no entendre què està passant amb aquesta pel·lícula i, bueno, coses. Bé. Va, i si et sembla, acabem amb música. Va, sí. I sobre el cas he trobat una altra cosa estranya, que és molt estranya. I he trobat precisament un raper de Costa Rica. Ai. Sí. Tornem, segona vegada que apareix Costa Rica ja, eh? Sí, mira, coses atzar. Que el senyor es diu Hapler. I segons he pogut trobar la seva descripció d'Instagram, perquè és que no he trobat més informació, al senyor aquest li agrada el terror còsmic i la música, i s'ha de dir que té diferents cançons que estan basades en això, i sobretot parlant de Lovecraft, que és un dels autors, dels escriptors, diguem, inventors o propulsors d'aquest terror còsmic, però també té una cançó dedicada al nostre protagonista d'avui, que es diu El caso d'Anatoly Slipko, amb la qual, òbviament, doncs, acabarem el programa. I com que no tinc més informació d'aquest senyor, doncs, això... Però diu així, la cançó? Té nom de llibre? Sí. Molt bé. No sé. Doncs, i tu l'has escoltat? Ens pots advertir si el que escoltarem... no sé. És difícil o què? No sé. Bueno. Bé, en fi. Doncs molt bé. Gràcies, Xavi. Per fer-ho, és rotllo trap, és així. Per això dic, que aviam, que no sortim del foc i ens fotem a les brases. Ara tenim la música fent, la cançó. És més relaxat, si ho escoltes dormint jo crec que no et despertes. Val. O poder no doncs més, vés a saber. També, bé, sí. En fi, doncs això. Gràcies, Xavi. Avui ho deixarem aquí. Recordin que ens poden seguir a les nostres xarxes socials, a Facebook, Twitter, Instagram, Spotify, YouTube, a totes les que vostès vulguin, a totes les que hi hagi, les que es creïn noves, en allà hi serem, @l'imesfosca, i en allà poden estar al dia dels nostres programes, de l'actualitat, i també deixar els seus comentaris. I també recordin que es poden fer Patreons del programa a través de la plataforma Patreon o també a través d'Evox Premium, i tota aquesta gent que col·labori econòmicament amb el programa, la voluntat, tenen, en agraïment, sempre, cada setmana, contingut exclusiu.
Doncs bé, res més per avui. Adeu, Joan. Adeu, Sergi. Adeu, Xavi. Ens veiem. I adeu-siau a tots vostès i recordin que els divendres a partir de les 3 de la tarda ja poden trobar el programa setmanal a les nostres plataformes, a Spotify, a iVoox i a Apple Podcast. I recordin també que a Ràdio Vilafant, a Ona Digital, a Ràdio Voltregà, a Ràdio Vila, a Ràdio Llançà i a Ràdio de les Terres de l'Ebre i sempre que vostès ho vulguin a les nostres xarxes socials és La nit més fosca. La nit més fosca, un viatge per la crònica negra amb Joan Plana, Xavi Gorro i Sergi Trinidad.